Som davant la residència, un dels espais que va ser un punt crític durant la pandèmia de la Covid-19 a Molins de Rei, i som amb un dels protagonistes de la portada de l'anuari d'enguany, el Salvador Prat. Tu no ets resident a la residència, però vas patir coronavirus, Salvador. Exacte. Durant el principi de la pandèmia, no? Sí, sí, sobre el dia 20 de març. Vaig ser dels primers. Com ho vas viure? Com va tot plegat? Com et comences a notar símptomes? Bueno, jo tenia tos, tenia una mica de malestar, però vull dir, anava fent. El que passa que amb els dies va anar cada vegada pitjor i llavors em vaig posar a l'app que recomanava la Generalitat i allà em deien que em prengués paracetamol i m'estigués a casa. Però com que no millorava, llavors vam trucar al doctor Araujo, ell em va visitar, li va semblar de primer que era una grip forta, però després, com que no millorava, vaig tornar a anar, em van fer plaques, em van fer analítica, semblava que estava bé, però quan va ser a l'hora de mirar-me la saturació d'oxigen, va veure que estava molt baixa i em va enviar directament cap a l'hospital. On vas ingressar? A la Clínica Teknon, a Barcelona. I quant de temps hi vas estar? Hi vaig estar 14 dies, els 12 primers amb una unitat de semicrítics i els dos últims ja amb una habitació normal, perquè em fallava encara l'oxigen, però ja havia superat, diguéssim, el pitjor. I ara com et trobes, Salvador? Ara em trobo bé, físicament estic bé, vaig a caminar, faig l'activitat normal, menys quan faig coses intel·lectuals, que llavors si faig anar massa al cap, llavors em trobo que em canso. I cada hora, hora i mitja d'ordinador o de llegir, tinc que parar, estar 10 minuts o un quart fent un reset i llavors tornar a començar. Són però algunes de les seqüeles. No? Exacte. De moment, per sort, és l'única que m'ha quedat. Vas arribar a perdre l'olfacte? No, ni l'olfacte, ni vaig tenir febre cap dia, cosa que diuen de la febre i tot això, doncs jo estava molt, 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 molt malament i en canvi no tenia febre. Escolta, i t'han vacunat? No, encara no. Estic esperant que em truquin perquè sóc de la franja d'edat que diu que ens vacunen a la federació i espero doncs que aquesta setmana que ve o l'altra em toqui. Tens ganes de vacunar-te? Sí, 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 perquè com que sé el malament que ho vaig passar, com més gent estigui vacunada, millor. Perfecte, doncs ens quedem amb aquesta història. Gràcies per compartir el teu testimoni al Viu Molins de Rei. El Salvador, com dèiem, és un dels protagonistes de l'anuari d'enguany, de l'anuari de l'any 2020, de la pandèmia. I ara anem a fer un altre viatge per conèixer una altra història d'una altra persona que protagonitza l'anuari. En aquest cas, és un exemple de voluntarietat, perquè en Molins de Rei n'hi va haver molta.